Som en un món global en el qual la llibertat de moviment s'ha convertit en la norma. Es mouen capitals, informació, productes. En canvi, les persones, bona part de les persones, les immobilitzen. En lloc de fer caure fronteres, construïm murs. Per què? Un fantasma recorre Europa i no és el fantasma del comunisme com vaticinaven Marx i Engels el 1848, és el fantasma de la xenofòbia. L'oposició a l'arribada d'immigrants, l'extensió de l'extrema dreta, el triomf de Trump, tot plegat ens mostra que no estem en una aldea global oberta i cosmopolita, sinó en un munt d'aldees que s'imaginen tancades, que en lloc de mirar a un futur que veuen com incert i perillós, miren cap al passat. Estem en un joc violent i preocupant, no de trons, sinó d'identitats. Les crisis econòmiques sempre han produït actituds defensives, però el problema és més de fons, és de model de societat. L'hegemonia neoliberal està remercantilitzant les persones. La gent se sent ofegada enmig d'un tsunami de mercats. La gent busca àncores on fixar-se, certeses, i les troba molt sovint en visions essencialistes de la seva pròpia comunitat i en un passat inventat com tots els passats. Seguir per aquest camí ens portarà a societats cada cop més fracturades, cada cop més dividides i en greus perills per la mateixa democràcia. Per això, i no precisament per cap tipus de bonisme, és necessari que recuperem una utopia que miri cap a un futur en el qual la llibertat, la igualtat i el reconeixement de la diferència vagin de la mà. Vull recordar aquest respecte que, si tots som éssers humans, tots som immigrants. Qualsevol comunitat, a qualsevol part del planeta, és fruit de diversos processos migratoris, més o menys intensos segons el cas, però que fan absurda qualsevol visió d'una comunitat atemporal i essencialista. A la fi, els processos migratoris ens posen davant d'una disjuntiva fonamental. Quin tipus de societat volem? Volem una societat nostàlgica, tancada, fracturada, o una societat que mira el futur i cohesionada? En això ens va el futur, ens va la democràcia, ens va poder fer compatibles llibertat i dret a la diferència. Si no ho fem així, estem condemnats a la barbàrie. És el que vols?